Et costa conciliar el son o et despertes a mitjanit? Tens malsons o la sensació de no dormir profundament? O potser t'aixeques cansada i amb el cap espès? Hola, soc l'Alba Alonso, dietista integrativa i PNI. En aquest vídeo et vull donar 6 consells per dormir millor. Consell número 1. Exposa't a la llum solar quan surt el sol. D'aquesta manera impulsaràs la secreció de cortisol que el nostre cos segrega quan interpreta que és de dia. D'aquesta manera s'iniciarà correctament el cicle hormonal natural que ens activa quan és de dia i que després ens relaxa quan el sol es pon. Consell número 2. Fes exercici físic durant les hores de llum solar. La nostra fisiologia està programada per activar-se durant el dia i per descansar quan és de nit. Si ens activem fent exercici físic quan és de nit, estem alterant el cicle natural hormonal que us he comentat abans. A més, necessitem fer exercici i cansar-nos per regular correctament la nostra energia i no acumular tensions i pensaments que poden pertorbar el nostre son. Consell número 3. Sopa aviat, com a mínim 2 o 3 hores abans d'anar a dormir. Si poden ser més, millor. Anar a dormir amb la panxa plena pot causar incomoditat, insomni i malsons. A més, dificulta les funcions depuratives que el cos fa quan és de nit i això pot fer que ens aixequem més cansats i amb el cap espès. Per tant, és ideal anar a dormir quan s'hagi completat la digestió. Consell número 4. Deixa de beure cafè, Coca-Cola i altres begudes excitants. Si tens problemes per dormir, deixar la cafeïna és el primer pas. La cafeïna pot causar nerviosisme, sobreexcitació, taquicàrdies, ansietat, insomni i addicció. Et recordo, a més, que el cacau també té cafeïna, encara que en menys quantitat. Per tant, si ets un addicte a la xocolata, redueix-ne el seu consum i no en mengis al vespre o abans d'anar a dormir. Consell número 5. Fes un sopar fàcil de digerir i que no augmenti excessivament la glucosa a la nostra sang. Normalment, després de sopar necessitem descansar i no fem activitats intenses. Per tant, no necessitem xutes d'energia. Els aliments ideals per sopar són les verdures de temporada i la proteïna com els ous, el peix o la carn d'aus. En funció de les necessitats individuals es poden incorporar més o menys carbohidrats. Els ideals per incorporar a l'hora de sopar són els tubercles com la patata, el moniato o altres verdures dolces com la carbassa, la pastanaga, etc. En canvi, no seria el més indicat menjar pasta, arròs, llegums o postres ensucrats per sopar. I consell número 6. Evita les pantalles com a mínim una hora abans d'anar a dormir. El mòbil, l'ordinador i la televisió emeten llum blava, la mateixa que ens activa quan és de dia. I això pot fer que ens activem quan és de nit, alterant una altra vegada el ritme circadià. A més, el contingut que veiem a les pantalles normalment és estimulant i pot ser pertorbador. Per tant, el millor és que facis alguna activitat tranquil·la, sense pantalles, abans d'anar a dormir. Si algun dia necessites mirar el mòbil o l'ordinador, utilitza sempre un filtre de llum vermella. A la descripció d'aquest vídeo t'explico el que utilitzo jo i com s'instal·la. Si t'ha agradat aquest vídeo, clica en m'agrada i subscriu-te al meu canal de YouTube, perquè t'esperen molts més vídeos com aquest. I si vols que t'acompanyi a millorar la teva qualitat del son a través de l'alimentació, la suplementació, la meditació o els massatges, escriu-me i ens veiem a la consulta.